Amics i amigues, com que en temps de coronavirus i de confinament hem d'explicar coses, si no ens avorrirem, avui us explicaré com afaitar-vos correctament. En primer lloc, el més important és escollir una bona maquineta. Abans en dèiem cuchilles, però això és en castellà i no ens ho deixen dir. Per tant, és una maquineta. Aquesta jo us recomano la Gillette Blue 3, que va molt bé, diuen 3, perquè té 3 fulles. I com que té 3 fulles, doncs afaita molt més bé. Fixeu-vos fins i tot que té una part aquí que en diuen que hi ha aloe vera, vull dir que va fantàstic. Ara, no tots els jocs tenen la de 3 fulles, tenen la de primera, una fulla, o 2 fulles. Aquesta de 3 fulles és molt més cara, però van fantàstiques. Primer, una bona maquineta. En segon lloc, una bona espuma d'afaitar, aquesta. La Floyd, que també és força exclusiva, no en tots els jocs en venen. I té una fragància aquí, diu fragància masculina molt bona, i va molt i molt bé. Tercer, l'aigua ha d'estar calenteta. Abans ja l'hem posat, una mica d'aigua, hem posat l'aixeta, i el primer que farem doncs serà mullar-nos la cara amb aquesta aigua que sigui ben calenteta, que serveix per estovar la pell. Oi? Serveix per estovar la pell. Podem, si volem, eixugar-nos una miqueta, no gaire, perquè això no tindria cap sentit, i eixarbotem bé el pot de l'espuma i ens la posem a la cara, de forma, mai millor dit, uniforme. I anem, si us hi fixeu, així, d'aquesta manera, fent com un massatge. Aquí, ens hem passat i tot, però bé, mai quedarem tan ben maquillats com mai. Ara ens aixugarem una mica, perquè si no semblarem un pallasso. I immediatament ens netejarem les mans perquè no rellisqui la maquineta. Ens aixugarem les mans i ara procedirem a afaitar-nos. Veureu que és un moment. 3 fulles. Fixeu-vos, posis aquí, senyor càmera. Traiem una mica l'espumeta, fiquem una miqueta perquè marxi el pèl. Aquí podeu posar també una mica de música, podeu posar una ràdio al costat per conèixer les darreres novetats del coronavirus. Fixeu-vos que ràpids que anem amb aquesta forma d'afaitar. Seguirem. Escoltarem una mica. Això s'ha de netejar, no s'ha de deixar així. Oi? Hi ha gent que canta també afaitant. Hi ha gent que no. I ja està. Fixeu-vos que ràpids que hem anat. I ara s'agafa la tovallola. Hi ha gent que té una tovallola expressament per l'afaitat. I ens aixuguem ben aixugats. Podem passar-nos una mica d'aigua. I ara ve la part més elegant i més agradable de totes, que és tenir un bon massatge. Aquí, senyor càmera, podem veure alguns d'aquests massatges. El millor per mi és aquest, és americà, aquí podeu veure, és de la casa Club Man,
I aquest és el millor per mi, és un aftershave d'aquests que piquen, tots són picants, d'aquests que piquen. Aquest està fet, com deia, als Estats Units i és molt per cavaller. Fixeu-vos ja l'emblema, per senyor potser una mica gran, té l'olor molt de tigre. Aquí llàstima que no es pugui, algun dia es podrà olorar a distància, això segur, Un altre de molt i molt bo és aquest. Aquest és de Don Carlos Mirsol. Aquests que us estic dient només es poden comprar a Barcelona, a la Ganiveteria Roca i potser algun altre establiment. Aquest és molt de barri de Salamanca, de carrer Serrano, Ortega i Gasset. És molt de cavaller, també. A Barcelona seria de gente de Via Augusta, General Mitre. Va molt i molt bé per sortir a les nits, és molt i molt agradable, molt de senyor. Es diu Don Carlos i el fa Mirsol. I l'altre que també va molt i molt bé és aquest, també de Mirsol, que és de llimona. Els dies de cada dia, per exemple, un es pot posar aquest i va molt i molt bé. Jo, com que estic acostumat que sempre piquen, ja no faig cas. Algú potser se n'ha adonat que tinc aquí una tovallola. No us espanteu. És en homenatge a aquests colors blanc i celeste. És en homenatge a la Unió Deportiva Cassà. Un servidor va començar a treballar a la ràdio a Cassà de la Selva i té aquest record sempre amb aquesta tovallola de bany. Bé, tovallola de bany no, catifa de bany dels colors blanc i celeste. Bé, doncs, amics i amigues, quina forma més simpàtica i més agradable d'ensenyar-vos com un es pot afaitar. Bon confinament, que vagi bé, fins un altre.